Famílies, com que estem treballant les desenes, farem una pràctica in vivo. Cap allà. Es tracta d'anar agrupant la gent en desenes. Jo vaig picant el cap dels nens i de les nenes i es van posant a la pissarra. Poseu-vos tots apilotonats, com estàvem abans, nois, que així serà més difícil. Així. Els que esteu a la pissarra, silenci. A veure, Yacir, no. Abans ha sortit molt bé. Us heu de mantenir... Vale, quiets. Quiets. A veure, quiets. Julen, estàs preparat? Doncs ja pots començar a fer desenes. Ves comptant en veu alta, Julen. No marxeu. Marc, de peu. Julen, quants en portes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja està. A veure, quins són els nens i les nenes que t'han sobrat, Julen? Separa'ls una mica cap a l'altra banda. Els que han sobrat. 1, 2, 3, 4, 5... Que t'he dit allà. En Yacir allà. Vale, Julen, ara compta l'altre grup, a veure si n'hi ha 10 de persones. En veu alta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... I el Yacir, que el tens aquí amagat, 10. Que ho ha fet bé? Sí! Sí?